Igualada ha celebrat aquest dissabte una nova edició, ja van 6, del Mercat de Lletres. Aquest any, però, hi ha hagut una novetat destacable. L'escenari que ha acollit l'esdeveniment ha estat la Biblioteca Central i la plaça de Cal Font. El 6è Mercat de Lletres ha comptat amb la presència d'una vintena d'artistes convidats, entre autors, il·lustradors i músics. Rafael Nadal, Xavier Antich, Maria Carme Roca, Francesc Miralles, Enric Verdaguer i Joan Massot Kleiner han estat els més destacats. Amb ells i altres participants, la biblioteca ha organitzat diferents activitats gratuïtes al voltant de la literatura i la lectura adreçades a tots els públics, adult, jove i infantil. L'objectiu de tot plegat és compartir i estendre la màgia de les lletres, el gust per la lectura i apropar els autors als seus lectors. Els visitants han pogut passejar entre les parades de llibres i descansar còmodament mentre fullegen llibres i revistes a la plaça de Cal Font. Entre les novetats d'enguany, les activitats pensades especialment pel públic juvenil, com un taller de manga o un club de lectura de filosofia obert a tothom amb el filòsof Xavier Antich. Com sempre, el Mercat de Lletres ha comptat també amb un espai propi pels autors de l'Anoia. Aquest cop no han faltat tres autors que acaben d'estrenar el llibre, en Joan Maria Morros, Eduard Creus i Maria Àngel Soler.